Jo li demano a la Mònica Oltra, que ajudi i ho farà. Per exemple, jo què sé, a fotre a la presó al psicòpata i a l'assassí de Mazón. Por su inacción, por no estar donde estaba estar, los inútiles con los que compartía gobierno no hicieron absolutamente nada, por lo tanto es un homicida imprudente. Y dos, hombre, es bastante de psicópata presentarte en el funeral de la gente que ha muerto gracias a que no estabas donde tenía que estar por la cara. És bastante de psicòpata. I també li demano... Són deures, eh? I també li demano a la Mònica, perquè ho pot fer, té l'oportunitat històrica de fer-ho, que ens uneixi, perquè ens pot unir, perquè València pot ser el reflexe de moltes coses. Perquè si ara no aprofitem l'oportunitat històrica que tenim de deixar enrere, de deixar de banda les nostres mínimes, fins i tot miserables diferències del passat i fins i tot del present, però si no som capaços d'unir-nos en fronts comuns per fotre fora no només ja a una màfia, no només ja a lladres, sinó també a gent que ha permès per la seva inacció que mori classe treballadora per la cara, si no som capaços de fer-ho, apaga i vámonos. El que demano per nosaltres no serà és confumar un front per fotre fora aquesta puta gent. L'esquerra ha d'entendre, a part de que s'ha d'unir, i una cosa, si no ens posem d'acord, si las esquerras y las izquierdas no nos ponemos de acuerdo provincia a provincia, primarias. Hagamos primarias. Primarias. Votemos. Aglutinémonos alrededor del mejor.